Doncs com us dèiem al principi, avui és 10 d'octubre, Dia Internacional de la Salut Mental, i en el marc d'aquesta data, la noienca Laura Garriga ha inaugurat una exposició fotogràfica explicant la seva experiència emocional vivint amb un càncer sanguini des del 2006. I allà, com veiem a l'inici del programa, hi tenim la Mireia Aguilella. Bona tarda. De què va aquest projecte artístic de la Laura? Bona tarda de nou, Guillem. Doncs sí, tu ho deies molt bé. Explica aquest camí, aquest procés, que és lent, que és dur, de tenir un càncer que en el seu cas ja fa 16 anys que el té, i a través de l'art expressa d'alguna manera les emocions generades al llarg d'aquest procés. Bona tarda, Laura. Bona tarda. Explica'ns una mica més sobre què va aquest projecte, aquesta exposició. Doncs aquest projecte és llarg d'explicar, perquè a mi em diagnostiquen el 2006, d'això ja fa uns quants anys. Això suposa tractaments, ara sí, ara no, un llarg camí. I en aquest camí jo busco de quina manera sobreviure a nivell mental tot el que m'està passant. I a nivell mental el que faig és l'art, me'n dono compte que és el que m'ajuda a sobreviure. Llavors em formo en diferents llenguatges artístics i més endavant com a art terapeuta. I al formar-me com a art terapeuta, acabo la formació i al poc em diuen, com no, que tinc de tornar a començar amb tractaments, un nou assaig clínic que comença el 10 de febrer del 2020 i aquí comença la primera fotografia. És com em proposo de fer-ne alguna cosa d'això. Llavors el que faig és proposar-me un joc i aquest joc és buscar la foto del dia. I a partir d'aquí és el que esteu veient en aquesta exposició, un procés en el que passen diferents coses, però resumidament és això, buscar la manera d'expressar. Fas una fotografia al dia, tot i que al final n'has escollit unes quantes d'aquestes. Sí, n'hi ha 28 aquí exposades, perquè clar, no m'hi cabien a la paret totes, que em podràs entendre. Hi ha alguna que tu vulguis ressaltar d'un moment que et ressoni especialment? Bueno, jo crec que hi ha una cosa molt concreta que ens ressona a tots, que és una pandèmia, i quan comença, estem parlant del 12 de març del 2020, ens confinen a la Conca d'Òdena, no oblidem que va haver un clúster aquí a l'Hospital d'Igualada, i jo estava en tractaments, i això suposava un dia a la setmana tenir que anar fins a Badalona, Trias i Pujol, passar una frontera amb uns documents per poder-la passar aquesta frontera, i la primera vegada que arribo a Trias i Pujol i que tinc que anar a fer el tractament i comença tot el Covid, comença a veure distàncies de seguretat, termòmetres digitals, passadissos buits, i m'angoixo. I quan estic assentada a la meva butaca, que em posen el medicament, em comencen a saltar les llàgrimes. I aquí comença, bueno, jo i les meves llàgrimes. Quan em passa una mica aquesta angoixa, decideixo fer-ne alguna cosa. I aquí tens la meva deconstrucció d'unes llàgrimes i uns mocadors de paper. I bueno, em sembla interessant parlar també doncs, de la Covid en general, no? Les llàgrimes, la por, transformades en aquesta sèrie que tenim aquí davant, amb aquests mocadors. Sí. D'alguna manera que portaven les teves llàgrimes. Ah, exacte, sí. Jo en dic, si jo agafo els mocadors i les llàgrimes i dic què en faig ara d'això, o sigui, què en faig d'aquesta angoixa. I començo a esponjar-ho i començo a jugar, bàsicament, amb allò, amb les meves mans. Sembla, a priori, podria semblar que quan tens càncer, què hi té a veure? La salut mental hi té moltíssim a veure, ja que és una de les conseqüències possibles, no? Sí. En el teu cas, has trobat una manera de canalitzar-la i de fer-ne art. Sí, sí, sí. Jo, bueno, a mi m'ha tocat un càncer sanguini, però qualsevol xoc a la vida que et capgira et proposa que facis alguna cosa amb això. Jo, en el meu cas, va ser una malaltia greu i crònica i molt llarga. I en el meu cas, l'art és el que jo notava que m'anava bé. Però jo també penso que no és necessari això. O sigui, no té per què ser una malaltia. Pot ser qualsevol cosa a la vida que te la capgiri. Perquè això, la vida suposa això. I crec que l'art pot ajudar a qualsevol persona, no? A nivell de salut. Moltes gràcies, Laura, per compartir la teva experiència. Ànims i força i a seguir creant. Aquesta exposició, aquest acte, forma part d'un cicle que es diu Empàticament, que ens pot explicar el Josep. Bona tarda. Bona tarda. El Servei de Salut Mental. Sí, Salut Mental i Addiccions d'aquí del Consorci Sanitari de la Noia. Nosaltres el que treballem amb salut mental, com fan tots els nostres companys d'altres centres, és fer servir l'art i fer servir totes les expressions culturals per poder expressar-se. Penseu que els éssers humans som socials i si ens caiem aïllats,
ens tornem malalts. En canvi, si podem ser compresos, respectats, valorats pels altres, ens trobem més bé. No? Llavors, clar, les expressions artístiques es poden treuen alguns continguts de les persones, d'emocions, de pensaments que no poden posar en paraules, però en canvi les posen en dibuixos o en escrits, que a vegades no en són prou conscients tampoc. És molt interessant tot el treball amb l'art, no? Tant per poder expressar com també per poder, d'alguna forma, dir que no estàs sol, no? Ser valorat i rebre dels altres un reconeixement. Llavors, això d'empàticament ens ho vam inventar com una mena de marca de tot el que féssim en relació a la cultura i la salut mental. I aquí entraria el tema artístic, entrarien les qüestions de les penjampes esportives o un grup de lectura, entraria qualsevol activitat que tingui que veure amb la cultura, la potenciaríem per la prevenció de la salut mental. Que bona falta fa que deixi de ser un tabú, es visibilitzi i se'n parli. Moltes gràcies, Josep. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Aquesta és l'exposició Construint, Transformant, de la Laura Garriga, que parla sobre la seva experiència personal des que té aquest càncer sanguini i que podeu visitar fins al 30 de novembre aquí a l'Hospital d'Igualada.